L'Olímpic La Garriga va sumar un punt in extremis empatant a dos davant el Voltregà en la 27a jornada del grup 5 de la tercera catalana. Els de Toni Cruz van trobar premi, el domini i possessió durant gran part de l'encontre, i això que el partit no va començar massa bé pels vermell i blancs, ja que en una jugada d'estratègia Jordi Sant Martí va fer el primer gol pel Voltregà. Els garriguencs van reaccionar i van buscar l'esquena al conjunt gironí intentant trobar l'espai per fer mal, però no obstant, els desplaçaments en llarg i la descol·locació en defensa va fer patir els de Toni Cruz en els primers compassos del maig. Tot va canviar amb la diana de cap de Vilal en el minut 25 de partit, després d'una bona jugada de combinació que va donar moral als garriguencs. Ens està costant molt aquestes jugades aquest any a defensar-les. Amb molt poc ens fan gol i haurem d'intentar millorar aquestes situacions. A la represa el guió va ser el mateix. Primers minuts d'incertesa pel conjunt local, que va donar opcions al Voltregà de generar perill, però amb el transcurs dels minuts els garriguencs van agafar el ritme i control de partit. Un altre cop, una errada en defensa va penalitzar els de Toni Cruz amb el gol de Carles Ginesta al minut 85, però l'última jugada de l'encontre va acabar en final feliç pels garriguencs. Una acció enrevessada que Jordi González de cap va anotar per fer l'empat final. Bueno, jo crec que nosaltres anàvem a buscar els 3 punts i a més s'han quedat amb 10 a la segona part, ens ha costat molt trobar espais i defensava una mica malament, però bueno, així ha sigut a l'últim minut, almenys hem tret un punt d'aquest partit. Amb aquest resultat, l'Olímpic es manté a la part mitja alta de la classificació amb 45 punts. La propera jornada visiten el camp del CUE, la penya blaugrana Sant Cugat.